Joder, macho. Però quan tarda això? Però tu quan dius que tarda això? Però quan tarda això? Però quan tarda això? Que m'estic ratllant, oh, que m'estic ratllant. Oh, que tarda, oh, que tarda. Vinga, ara sí, 3, 2, 1. Oh, que recarrega més! No, home, no. Bones a tots, soc en Baxter500 i avui us porto un altre joc d'aquests paranois que tant m'agraden. En aquesta ocasió jugarem al Terraria. És un joc de recol·lecció, de fabricació, de... Oh, un puto moc verd que m'està seguint. Talem arbres amb moviments circulars. Tic-tac, tic. Oh, ha caigut l'arbre. Ah, pel següent arbre. I recollim fusta, fusta, fusteta, fusteta bona. Talla, talla, talla la fusta, ajusta la fusta, talla la fusta. Talla, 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 talla. Poda, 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 poda. Molt bé, després de podar tot lo podable que hi havia, anem a pica, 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 pica. Anem a construir una caseta primer de tot. Allisarem una mica el terreny perquè en aquest tipus de jocs, Minecraft i Terraria, sóc un perfeccionista dels collons. Molt bé, hem allissat terreny, anem a construir la nostra caseta. La farem així, tot còmoda, tot acollidora, tot una puta gelatina. Cada dia construiré una caseta tot maca, tot acollidora. Vull que surti a tendències. I anem a craftejar, què és craftejar? Craftejar és construir. És construir, en aquest cas he construït una workbench que em servirà per... per construir més coses. Me cago en la leche, ¿dónde se me fue el mouse? Molt bé, tenim la nostre refugi per tonight. Qui diu tonight diu... Sí, diu tonight. Perquè per la nit venen monstruos. Venen monstruos i els monstruos ens devoren. I tens que protegir-te, perquè si no et protegeixes et venen els monstruos i et fan por per et devoren, saps? I tu no vols que et devorin els monstruos, no? Pues... Molt bé, tenim la nostra casa ja tot configurada, tot maca, tot preciosa. Preciosa, que és la casa. Que ara falta una coseta, falta un petit detall, falten parets de fondo, estaria bé que tingués protecció alguna. A veure, col·loca. Construeix. Soc una mica parkinsoniano i la paret em sobresurt de la casa, però bueno, això és protecció extra. Mai va malament, jo on vaig tan alegre i animat que... La porta, va. Tinc que fer-me un arc. Tinc que fer-me un arc i 3 miserables fletxes. Que no sé ni de què em serviran, i dius tu què faràs amb 3 fletxes, saps? Fletxes i antorxes, per cosir putes, va. Ens anem, no, vull anar-me, no posar paret, va. I ens anem a l'aventura, el que seria descobrir món, el món de Terraria, i ja està, fins aquí ha arribat l'aventura perquè aquí hi ha pedra, i vaig a picar pedra. Pica. Continuem, hem picat suficient pedra, ja fins a avorrir-me. Ui, una baixada molt pronunciada i un moquillo, me cago en la puta, els moquillos verdes. Tranquils nois, a mort. Setes per recuperar vida. Fotem-nos setes. I un moquillo blau. Atenció. Estan innovant, estan millorant els enemics. En la forma del color dels seus moquillos. És una dificultat creixent. Molt bé, porto caminant molta estona en horitzontal. En aquests increïbles gràfics 2D. Oh, girassols! Vull tallar girassols. No es pot tallar girassols. El joc acaba de caure molt baix a la meva escala. Això de pinta de ser cobra. Cago en la puta del moquillo que m'ha deixat un cul de vida. Em nego que em matis, cabron. Em nego que em... No! M'ha matat un puto moquillo. M'ha matat un moquillo de merda. Un puto moquillo de merda. Però hem d'explorar el que vindria a ser el món per l'altra direcció, no? Total, només hi ha 2 direccions, a dreta o a esquerra. Oh, això té pinta de ser ferro. Interessa. Pica. Vale, m'acabo de caure en un forat que he trobat picant a seques. Oh, torno a picar i les coses es trenquen. Que bé, que bien. Intentem sortir com puguem. No puc. M'he quedat atrapat en una cova per la cresta. Déu meu, m'he quedat atrapat per la cresta! Me cago en la leche, ja deia jo que aquest pentinat no em sortiria a compte. Jo tot això no se m'estic anant. No, la veritat és que com només hi ha 2 direccions, doncs dius, mira, pa allà, et fots a caminar i surti el que surti, no? Tindria que tornar a la meva casa. La veritat és que he trobat molts materials i
I això, he trobat molts materials. Doncs mira, és que et dic, tornem a casa. Oh, zombis! Zombis! Què és això? Hi ha un ull volant! M'està afegant. Pates, a córrer. Oh, que cabron! Que fills de puta! Fills de puta! Estava fugint, m'heu atacat per l'esquena, covards! Això és el que sou. I ara aquests cabrons veuran. Torxes. A muerte. Això primer de tot. Després. Què més? Bueno, un forn també, vam aquesta de més. I sobretot... Oh! M'han entrat a casa, cabron! Lumicinas. Lucecitas por aquí, lucecitas por allá. ¿Qué pasa, perrillas? No esteu tan machos, Ara que tinc un arc i unes fletxes. Mira com ostorejo. Ole tus huevos. Moriu, cerdas. Moriu. Sí, no? Sí, digo ja, tu seguiràs, com qui no vol la cosa, i quan la tingui així on vull, més o menys, et fotré una fletxa per l'esternó. No, tu no opines, Charlie. Acabo d'arribar a una zona molt xunga. Què és això que vola? Suda amb els rotllos. Suda. Fletxes. Eater of Souls. Pues moriu. No sé el que ets, però espero que siguis matable, saps? Su perraca madre. M'he dedicat, he arribat a la conclusió que la violència no és la via, excepte per aquest zombi. Així que vaig a construir... No, espera, no vaig a construir, és que construïm res, la veritat. Així que anem a explorar també Mundillo. Però per l'altra banda, digo jo que ens trobarem coses diferents, no? No, tu què n'opines, Jo què opino? Doncs opino que et podries caer a la puta boca, Que divertit, tio. Trobo monedes, trobo money, pasta, guita. S'agraeix una estrella. Agafem-la, com el Super Mario, ens tornarem invencibles. No, quin increïble salt, m'acabo de descontullar contra la terra. Mierda, m'he caigut un forat. Vale, i ara com surto? Molt fàcil. Farem el menú de fabricació i en fabricació. La mare que em va parir, m'ha sentit un... No veig res. Però si trec la llinterna no puc pagar, joder. Vale, posem-ne una. A veure, no. Vale. Està una llinterna posada, ja ens veurem més. Toma. Toma, doncs sortirem, ens posarem unes plataformes. Un altre zombi. No. Vale, mort. No, dos zombis més. Mort. Dispara. No, 3. Vale. Quina frustració, joder. Bueno, senyors, i amb aquesta grandíssima frustració s'acaba el gameplay comentat del Terraria fins aquí. Espero que us hagi agradat. Ja sabeu, subscriviu-vos, comenteu i, sisplau, doneu-li una mica de llum a aquest pobre home. Vale. Subscriviu-vos, comenteu i ja sabeu, like i tot això. Apa, ens veiem